Bona vesprada. A Berga Televisió enceta avui un programa amb el que pretenem descobrir esdeveniments, jocs, persones, moments que ens han portat a ser el poble que avui som. Es tracta d'un programa d'històries en què anirem coneguent aspectes, personatges i jocs que han tingut un pes especial en la vida de la nostra ciutat. Per portar-lo endavant, comptarem amb un planter d'amics i amigues, tots ells coneixedors per diverses circumstàncies d'estos esdeveniments que ens han marcat com a poble. I encara que no pretenem seguir un ordre cronològic, sinó anar buscant aquelles històries més atractives, sí ens agradaria començar esta aventura pel principi. Avui parlarem amb l'historiador David Pous sobre el naixement d'Algemesí. Comencem i anem de Cotes a Pardines. Els voltants de la placeta del Carbó potser siguen els carrers més antics d'Algemesí. Sense tindre clara la seva data del seu naixement, els historiadors coincideixen en que la nostra ciutat era una xicoteta alqueria, com moltes altres del voltant, que segurament depenia d'Alzira, si bé no hi ha referències escrites sobre aquella alqueria assolellada fins l'any 1243, quan ja Jaume I havia conquerit València. Bé, David, benvingut a este primer programa de Cotes a Pardines i m'agradaria, pues, això, com estàvem comentant, començar pel principi, que ens contes com van ser els inicis de l'Algemesí que avui coneguem. Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies a vosaltres per comptar amb mi. És un plaer també estar amb vosaltres i estar amb tota la gent que ens va veure. I bé, per a començar, evidentment, tenim que parlar dels orígens d'Algemesí. I per a parlar dels orígens d'Algemesí, la història se retrotrau a un moment inexacte que no sabem exactament quan Algemesí comença a existir o no comença a existir. És veritat que la toponímia ja ens indica un poblament musulmà. Abans del poblament musulmà, no ho sabem. Segurament pogueren hi haure algun assentament previ a l'assentament musulmà. Recordem, per altra part, que estem prop de l'anomenada Sucro. Algun dia trobarem la ciutat de Sucre i se descobrirà el gran misteri d'això. Però és veritat que Algemesí té algunes peculiaritats. La toponímia ja indica que Algemesí, el prefix al, és un prefix musulmà i indica que ací ja n'hi haurà un poblament musulmà. La cosa és que el poblament musulmà típic és un poblament musulmà dispers, és a dir, s'organitza al voltant de grans medines, al voltant de les quals n'hi ha algunes alquerietes menudetes. Algemesí se pensa que en aquella època, en el segle XII-XIII, seria una alquerieta menudeta. Aleshores, molts dels historiadors, com per exemple Josep Antoni Domingo, han establit justament ací, a la placeta del Carbó, l'inici d'esta alqueria musulmana. Sobretot, ell ho articula al voltant de tres carrers fonamentals. El carrer Ràfols, que tenim ací, el carrer Delme i la placeta del Carbó. Ai, la placeta del Carbó i la placeta de les Tres Moreres. Al final, ell al·lega que el carrer Ràfols duria el Rafal. El Rafal seria com el ramat comunitari a partir del qual tindria tota l'alqueria el seu bestiar per anar a pasturar. Bueno, fet i fet, és veritat que la primera referència real que ens ve d'Algemesí no serà fins a 1243 aproximadament, després de la conquesta de Jaume I. Cal recordar que Jaume I conquesta Terres Valencianes en 1238 i és ahir quan comença a aparèixer documentació al respecte. Molts historiadors també s'han deixat dur per l'arrel al Gemesí per establir que això era una alqueria musulmana. Segur que un poblament musulmà va haver en el Gemesí. Altra cosa és que no sabem des de quan o no sabem des de quan de temps arrere. Un possible significat que atribueixen al Gemesí és lloc assolellat o balcó assolellat. Moltes teories respecte d'això circulen al voltant de l'espai d'Algemesí, és a dir, de la llum que entra en Algemesí, o també de que fora una zona de secà, al costat de la mota del riu. La ubicació d'Algemesí no és casual, entre altres coses. No és casual, entre altres coses, perquè, primera, té bones vies de comunicació i després està al costat de la desembocadura del riu sec en el riu Xúquer. I això, al final, és un espai
a un poder accedir per a tindre aigua i per a tindre certes condicions de vida. Bueno, com te deia, és veritat que les primeres notícies que venen de Algemesí com a tal és de 1243, Jaume I conquista València en 1238, a partir d'ahí comença tota una expansió cap al sud, les coses als musulmans es posen bastant difícils, a la qual cosa sols queden dues opcions, o es converteixen al cristianisme o se'n van de terres valencianes. Això deriva del llibre del repoblament. Jaume I sabeu que comença a repoblar totes aquestes terres en gent catalana, gent aragonesa, bueno, justament Algemesí, això ho demostren molts historiadors com Enric Guinot. Algemesí, entre altres coses, és poblada per gent catalana. Aleshores, la primera documentació la tenim en 1243, en aquest llibre del repartiment. S'especifica que són donades 4 jovades de terres i unes cases a uns pobladors catalans. A partir d'ací sabem que Algemesí, per tant, existeix. Des de quan? Pues és una mica un misteri. La situació estratègica d'aquella alqueria situada en una cruïlla de camins, la troballa de la Mare de Déu i el fet que li assignaren una parròquia com a centre administratiu va convertir Algemesí en un lloc de referència per a les altres xicotetes alqueries que l'envoltaven i que a poc es van despoblar en benefici de la nostra ciutat. Moltes d'aixes alqueries estaven situades en les partides que ara formen part del terme. Bueno, és com estava comentant, Algemesí era una xicoteta d'alqueria. No és que sols existís Algemesí com a alqueria menudeta que depenguera d'una medina més gran que era Alzira, sinó que tot el terme municipal del que avui coneguem Algemesí estava ple d'aquestes xicotetes alqueries o poblaments. Totes les partides que avui coneguem del terme d'Algemesí tenen noms d'aixos poblaments. Posa per cas, Fentina, Txèxena, Orí, Cotes i Pardines, evidentment. El cas de que Cotes i Pardines hagin sigut més reconegudes o més anomenades fins al dia d'avui és que Cotes i Pardines justament és un repoblament que es dona a un senyoriu. Aleshores, això té unes connotacions especials, els privilegis que han fet que aquest poblament dure fins a ben arribat al segle XVI, inclús quasi fins al XVII. És per això que s'han conservat algunes restes arqueològiques com les parets de Cotes i Pardines. Però no són les Cotes i Pardines, sinó que tot al voltant estava ple de poblaments xicotets. Hem parlat, per tant, que els poblaments musulmans és una espècie de poblament dispers en xicotetes poblacions de ramaders i de camperols. Aleshores, Algemesí era una d'aquestes alqueries. Quina és la casualitat que justament Algemesí arriba a créixer i les altres alqueries del voltant moren, considerem. És veritat que durant els segles XIII, XIV, XV es produeix tot un procés de despoblament d'aquestes alquerietes menudetes o d'aquests llocs menudets. Estan constatats molts d'ells, per exemple, Orí està constatat i, de fet, sabem els historiadors més menys per les documentacions que tenim que si escarbarem en un lloc concret, pues, segurament trobaríem restes arqueològiques d'això. És veritat que algunes teories, de les que, entre altres coses, apunta Josep Antoni Domingo, establix que el Algemesí seria una cruïlla de camins que facilitaria que totes les famílies benestants o tota la gent que vivia en aquestes alquerietes al final acaben confluint en este poble. La cosa és que, fet i fet, no sabem massa bé com i per què, però Algemesí comença a créixer en la seva població. És veritat que justament a l'inici d'Algemesí o a l'inici documental d'Algemesí trobem segurament una de les pedres fundacionals del poble, i és la troballa de la Mare de Déu i tot el que això simbolitza per Algemesí. Bueno, conta la llegenda que en 1247 pues, un pastor que anava per el carrer Ver, per la partida de Berga, se va trobar una Mare de Déu en un tronc de morera. Això està... Tots els habitants d'Algemesí saben la història de la troballa. I que després els tira la furta 3 vegades, torna 3 vegades, etc. Bueno, justament es marca eixa troballa en 1247. I que eixa troballa es marca justament en 1247 no és una cosa gratuïta, consiguem. En 1247 se produeix també una sublevació dels musulmans sobre territori cristià, ja la situació política és molt difícil i això fa que en certa mesura s'apliquen mecanismes de reidentificació o d'identitat com a
cristians com a aragonesos o com a habitants de la Corona d'Aragó. El Xemesí en aquest moment depèn de la, com del centre administratiu, que és la ciutat d'Alzira, i a partir d'ahí comença la història. Tenim documentat, entre altres coses, que en 1279-1280 Jaume I bueno, i els seus successors comencen a invertir o comencen a fer una xarxa de parròquies per a poder administrar tot el territori. Justament en aquesta època sabem que s'anomena ja o que s'especifica que el Xemesí va tindre una parròquia. No tenim ningú document que diga exactament o que especifiqui el centre, és a dir, el temple com a tal, però sí que n'hi ha una parròquia. Hem d'entendre aquesta parròquia com un centre d'administració local. El fet és que les últimes excavacions arqueològiques han donat la raó a aquesta documentació. Les últimes excavacions arqueològiques daten justament un mur d'aquesta data, de finals de 1270 a principis de 1280. Aleshores, estem en la línia certa d'això. És totalment incert que el Xemesí tinguera una alqueria, tinguera una mesquita, perdó, i per tant és també lògic, segons el raonament que estem seguint, que era una alqueria menudeta, de pocs habitants, que se dedicaven al ramat i al cultiu. I de, sí, però això en algun moment se va pensar que tenia una mesquita, el que passa és que després les excavacions... Correcte, sí, sí, no. se va pensar que tenia una mesquita perquè moltes de les ciutats que han sigut conquerides per Jaume I tenen esta disposició, és a dir, una mesquita sobre la qual se construeix una parròquia i sobre la qual s'edifica la vida al voltant. Però el Xemesí és evident que per la seva capacitat no tindria esta mesquita. El que sí que sabem és que existeix des de 1280 aproximadament el mur d'un temple. La primera cita documental, no obstant, ja és del segle XIV, de la parròquia, d'aproximadament 1357, ja sabem que existeix la parròquia de Sant Jaume, i a partir d'ahí, pues, algunes coses interessants. En 1329 és quan el Xemesí comença a enviar representants propis del Xemesí al Consell Municipal d'Alzira, i en 1399 és la primera vegada que se fa un padró municipal entès d'aquell moment. Compten més o menys 200 persones, com a màxim, a final del segle XIV. Si és que el Xemesí és un espai molt menut, però que comença poquet a poquet a aglutinar diferents alquerietes del voltant. Tota la llegenda al voltant de la troballa de la Mare de Déu de la Salut es converteix en un signe d'identitat per al nostre poble, al igual que la parròquia dedicada a Sant Jaume Apòstol. Tot lliga en esta història, però sols d'identitat no pot créixer un poble. La construcció de la séquia reial en el segle XIV fou un element vertebrador i impulsor del desenvolupament econòmic. Segurament està en la línia certa de que justament el cantó en la plaça Machón en el carrer València siga una de les primeres o el cantó més antic que podem constatar del Xemesí. És veritat que el Xemesí té algunes particularitats, per exemple, tot el carrer Molí València és una via de comunicació perfecta, el camí reial que duia a València, que al mateix temps ressegueix una via paral·lela, que és la via Augusta, que passava justament molt prop d'ací i que actualment ressegueix l'autovia A7. Aleshores, és veritat que justament este camí, que era el camí de comerç, que era el camí de pas, és on s'ubica justament la parròquia. La parròquia de Sant Jaume, com hem dit, està datada de 1278-1280 aproximadament, està dedicada des del principi a Sant Jaume. És a dir, l'advocació típica és la de Sant Jaume. De fet, el retaule de Sant Jaume Apòstol típic de... o tradicional del Xemesí, que avui està en el Museu Nacional d'Art de Catalunya, va estar en esta parròquia, actualment és la capella de la Comunió, és la capella que guarda la imatge de la Mare de Déu. I com us deia anteriorment, la història de la Mare de Déu ha estat sempre molt lligada també a la història del Xemesí. Entre altres coses, contra la llegenda de 1247, realment, segurament, tota la llegenda és una llegenda posterior, un poc per a justificar... la identitat del Xemesí, en un moment en què el Xemesí també lluitarà per la independència, i això ja estem parlant del segle XVI, en Bernat Guirobart, bueno, fa no res hem celebrat la independència del Xemesí, el títol d'universitat que dona el rei Felip II al Xemesí,
I a partir d'ahir és veritat que s'articulen tots uns mecanismes per a donar identitat al poble. Se crea tota la imatge de la Mare de Déu al voltant de la Morera, al voltant de la troballa, al voltant del miracle. És evident que això és una llegenda, però segurament té part de realitat en, el, en tot aquest tema. Veritat és també que Jaume I era molt devot a la imatge de la Mare de Déu i segurament els seus repobladors en ells dugueren també coses pròpies de la seva religió, de la seva advocació, entre elles les talles marianes. No és d'estranyar que al llarg de tot el territori valencià hagin aparegut en el Puig, en molts altres llocs, en Sueca, en Algemesí, celebrem justament la Mare de Déu o la troballa de la Mare de Déu. La Mare de Déu se celebra justament el dia 8 de setembre. I se celebra el 8 de setembre no perquè totes s'hagin trobat el 8 de setembre, que no, sinó que és una festivitat mariana religiosa, considerem. El 8 de setembre se celebra el naixement de la Mare de Déu. Si el dia 8 de desembre se celebra la Immaculada Concepció de Santa Anna, doncs 9 mesos després, justets, naix la Mare de Déu. És que alguns estan bastant ben fets ahí. Aleshores, és per això que trobem totes les Mare de Déu trobades en aquesta data del naixement de la Mare de Déu. Aleshores, com te dia, la història de la Mare de Déu va lligada íntimament a la història fundacional d'Algemesí. Un altre dels punts claus en el segle XIV és la construcció de la séquia reial del Xúquer. És un altre dels elements supervertebradors d'Algemesí, que és el que comença a donar estabilitat, el que comença a donar força econòmica, el que comença a irrigar tota la zona dels camps per a que poquet a poquet comence a evolucionar l'economia d'Algemesí. És una altra de les coses que apunten els historiadors per la qual Algemesí va començar a créixer molt més. Com diu David Pous, al final tot està lligat. Els algemesinencs van saber forjar la història a través de referents, d'elements d'identitat que avui encara ens mantenen i ens uneixen a l'origen d'aquell llogaret que era Algemesí. És veritat que si volem acabar d'una manera que englobi una miqueta tot, hem d'acabar en la parròquia de Sant Jaume. No és casual que la parròquia de Sant Jaume siga com l'aglutinador que bàsicament vertebra la vida del GMC durant tots els anys, tots els segles, des del segle XIII fins al segle XVI aproximadament. I bàsicament ho fa perquè molts dels esforços econòmics de la gent del GMC estan destinats a construir aquesta parròquia, és a dir, l'ampliació de la parròquia de Sant Jaume. Això se fa en el segle XVI, baix l'obra de Domènec Amieta, evidentment, ja són els habitants del GMC ja ho coneixen massa bé, però és veritat que la parròquia de Sant Jaume és el centre neuràlgic del poble i al voltant de lo que, del que tot s'ha construït o del que tot s'ha anat fent. Hem parlat al principi de la parròquia inicial de Sant Jaume, que avui està en el que seria la capella de la Comunió. Després l'ampliació se fa cap a la nova parròquia de Sant Jaume i algunes coses curioses d'esta parròquia és que ha sigut com el centre aglutinador o el centre principal del poble per múltiples factors. Algemesí comença a créixer i comença a ser important, entre altres coses, per el conreu, l'agricultura, era com el sector productiu principal. L'agricultura de l'arròs, l'agricultura després de la morera, de la seda. La seda dona moltíssima importància al Algemesí, igual que tot el regne de València, els segles XIV, el segle XV sobretot, començaran a donar molts diners a València. De fet, no és estrany que el 1471 tinguin la primera documentació escrita de que existís una Mare de Déu. Abans d'ahir, podem suposar que existís una Mare de Déu, però no sabem res d'ella. En 1471 tenim la constància documental de que així existís una Mare de Déu. És veritat que el poble se va fent gran i justament com se va fent gran vol demostrar la seva capacitat econòmica i la seva capacitat identitària. I per això dediquen tots els diners que tenen i més, fins a endeutar-se moltíssim, en la construcció d'esta nova parròquia. Al mateix temps que inicien la independència de respecte d'Alzira. Al mateix temps que construeixen tota la imatge al voltant de la Mare de Déu i de la troballa. I això és molt significatiu, perquè al final tot està entrellaçat. La història de la Mare de Déu, la parròquia de Sant Jaume, la independència, tot formen part d'un conjunt del que finalment avui ha arribat a ser Algemesí. David, un plaer este xicotet passeig en el que hem conegut este naixement d'Algemesí, sobretot aquestes senyes d'identitat de tants segles abans que encara són les que ens guien avui com a ciutat.
No? Això és. Pues moltes gràcies a vosaltres i ha sigut un plaer. Doncs així acabem amb este reconeixement de les senyes d'identitat d'Algemesí, acabem este primer programa de Cotes a Pardines. Es prometem més històries com esta que a poc aniran mostrant-nos, perquè és important saber d'on venim per saber qui som. Bona vesprada.